Bon dia. Avui estudiarem un altre dels temes importants de història contemporània, que és l'imperialisme. Dins d'aquest tema abordarem el que és l'imperialisme, les causes de l'imperialisme, els principals conflictes de l'imperialisme, les formes colonials, les conseqüències i algunes coses més. És un temari extens que necessitarem un temps per explicar-ho i ja podem començar per l'inici, i l'inici és què era imperialisme. L'imperialisme és un procés de conquesta i d'expansió que van fer alguns estats que ja estaven industrialitzats, que bàsicament eren estats europeus, per controlar i dominar territoris que estaven menys desenvolupats, sobretot de zones d'Àfrica i d'Àsia. Podem dir que apareix a la segona meitat del segle XIX, a partir del 1870, i és arrel de que comença a haver indústria i fàbriques a Europa, als països que estan més avançats, que són Gran Bretanya, França i Alemanya, i aquests països necessiten especialment recursos naturals, recursos minerals, coure o plantacions de cautxú o del que se'ls pugui ocórrer, té, cafè, els comencen a necessitar i explotar-los d'Àfrica i Àsia per portar-los cap als seus territoris. I què fan? Doncs van i ocupen territoris d'Àfrica i d'Àsia. Llavors, el colonialisme i l'imperialisme són dues paraules que s'assemblen moltíssim. Jo, en aquesta exposició, com fan la majoria de professors, els utilitzaré indistintament colonialisme i imperialisme, com dues paraules que venen a significar el mateix. Ara bé, hi ha alguns que consideren que són dues coses diferents. Que el colonialisme se refereix a la primera onada d'europeus que van anar a conquerir territoris fora d'Europa. Aquesta primera onada és l'onada dels espanyols i els portuguesos que van a Amèrica i que després ja anirien els anglesos a Nord-Amèrica. Aquesta primera onada generalment se diu colonialisme i s'acaba quan tots els territoris d'Amèrica s'independitzen i passen a ser estats propis. Llavors hi ha una segona onada, que és ja quan els estats d'Europa s'han industrialitzat. És a dir, hi ha hagut la revolució industrial, han aparegut les fàbriques i s'han industrialitzat, llavors hi ha una producció en massa de molts productes. Llavors, arrel d'aquesta industrialització, apareix una segona onada imperialista, en aquest cas, en la que els europeus van a conquerir territoris que estan fora d'Europa. Però com que Amèrica s'ha independitzat, on van? Doncs el que queda a Àfrica, que està poc desenvolupada, i a algunes zones d'Àsia. Tot i que hi ha... I nosaltres el que estudiem és aquesta segona onada, que es diu imperialisme. Però jo repeteixo, jo i la majoria de professors, imperialisme i colonialisme és el mateix. Per tant, quan dic imperialisme i colonialisme em refereix exactament al mateix. Llavors, l'imperialisme és que els països que ja estan molt avançats, que són, repeteixo, especialment Gran Bretanya i França, però després també seran Alemanya, Itàlia, etc., van a territoris d'Àfrica i territoris d'Àsia i els exploten econòmicament com si fossin terres seves. Fan plantacions de te, fan plantacions de cacau, fan plantacions de cafè, de cautxú, s'emporten els jaciments de carbó, de petroli, de coure, tots els diamants, tots els minerals que troben se'ls emporten cap als seus països. I a més implica un domini polític, és a dir, que aquestes terres jo les administro, són com si fossin meves, són territoris meus del meu imperi, i per tant aquí jo envio funcionaris que controlen el territori. I a més, jo aquests territoris, culturalment, els educo com si fossin gent del meu país. Per tant, els educo en la meva llengua, que aprenguin la meva llengua, que tinguin la meva religió, quan la gent que vivia en aquestes terres, evidentment, tenien una llengua i una religió diferent de la dels conqueridors, de les metròpolis. Les metròpolis són els països que conquereixen les colònies. Gran Bretanya és una metròpoli, França és una altra metròpoli, etc. Doncs això hauria de ser l'imperialisme. I l'imperialisme sobretot es dona a partir de la segona meitat del segle XIX, és a dir, generalment a partir del 1870. I ja que Espanya, que havia tingut tot un imperi amèrica, ha anat perdent força i pràcticament està molt poc industrialitzada, els països que ara són els que comencen a
a tenir més poder i més indústria i conquereixen Àfrica i Àsia són especialment Gran Bretanya, França i Alemanya. Seguim. Doncs més o menys això seria imperialisme, expansió i conquesta dels territoris d'Europa sobre Àfrica i Àsia per apropiar-se dels recursos naturals, per controlar políticament, etc. Causes de l'imperialisme. Les causes de l'imperialisme són els motius pels quals per què Anglaterra, Gran Bretanya, França, Alemanya van anar a conquerir Àfrica i a conquerir una part important d'Àsia? Per què se van apropiar dels territoris d'Àfrica i Àsia? La causa més important són les causes econòmiques. Com ja hem explicat abans, el principal motiu pel qual van anar a apropiar-se de territoris sencers d'Àfrica era per obtenir les matèries primeres que hi havia allí. Hi havia dos tipus de matèries primeres importants. Les que s'obté de les plantacions vegetals, plantacions de te, de cautxú, de sucre, de cacau, i després les que s'obtenen d'obtenir minerals que hi ha roques, carbó, coure, diamants, petroli, etc. És a dir, s'apropiaven d'aquestes terres per obtenir matèries primeres. Aquestes matèries primeres se les emportaven al seu país i les utilitzaven per alimentar la gent d'allí o per les fàbriques, per produir nous objectes, etc. Però aquesta és una de les causes econòmiques, però hi ha més causes econòmiques per les quals van decidir conquerir aquests territoris. Un altre motiu era perquè jo, a més d'emportar-me les matèries primeres d'aquests territoris sobre els que he conquerit, al mateix temps jo els hi venc els meus productes. És a dir, jo m'emporto el coure el fabrico, el transformo en cables i després te venc els cables a tu. I així guanyo diners, perquè el coure com a matèria primera és molt més barat que el coure transformat per una fàbrica. Per tant, també s'utilitzaven les colònies per vendre els productes que fabricaven en aquell país. I, a més, es venien a preu més car perquè estaven elaborats a les fàbriques. I, a més, eren règim de monopoli. És a dir, si Anglaterra tenia, per exemple, Kènia era un territori d'Anglaterra, que està a Àfrica. A més, els anglesos s'emportaven les matèries primeres de Kènia cap al seu país i després venien els seus productes i la gent de Kènia només els podia comprar a Anglaterra, no els podia comprar a un altre país d'Europa. Era un monopoli, només me pots comprar els meus productes, no pots comprar els productes d'altres llocs. Vendre els seus productes en els mercats en règim de monopoli i invertir els excedents de capital en infraestructures. Això vol dir que si els empresaris guanyaven molts diners, invertien aquests diners en construir obres de ferrocarril, carreteres en les colònies. Evidentment, això beneficiava les colònies, però també els beneficiaven ells perquè invertien aquests diners en infraestructures. I un altre motiu econòmic que els servia a les metròpolis per explotar les colònies és que la gent d'allí era una mà d'obra més barata i més dòcil, no era tan rebel, perquè recordeu que a Europa els treballadors ja s'estan unint entre ells, estan formant sindicats, estan exigint millores en les condicions de treball. Però a l'Àfrica i l'Àsia no ha passat això. No hi ha ni sindicats, ni hi ha una mentalitat obrera, etc. I, per tant, aquesta gent és molt més fàcil d'explotar, de dominar, pràcticament d'esclavitzar, que treballin per pocs diners o per gairebé res i tens així una mà d'obra menys costosa. Però, a més, el principal motiu de l'imperialisme són les causes econòmiques. Però després hi ha les causes demogràfiques. Un altre dels motius pels quals els europeus tenien colònies a l'Àfrica i a l'Àsia era per enviar els seus excedents de població. Amb la revolució industrial, a Gran Bretanya, però després també a França, a Alemanya i altres territoris, es va produir a Europa una explosió demogràfica. És a dir, es va multiplicar la gent. Va augmentar l'esperança de vida, va baixar la taxa de mortalitat i això va fer, entre cometes, que sobrés gent als territoris europeus. Llavors, què feien aquesta gent? Emigrava a les colònies. Un altre motiu per què em serveixen les colònies. No només me serveixen per explotar-les econòmicament, per vendre els meus productes, per obtenir mà d'obra barata, sinó a més també me serveixen per enviar la població que em sobra a mi. De fet, hi havia algunes colònies específiques per enviar població, com eren Austràlia, pels anglesos, Sud-àfrica pels anglesos i els holandesos, Algèria pels francesos, eren territoris específics on enviaven població per allà. Però hi havia més causes encara i més motius que expliquen l'imperialisme. Polítics. El fet
Una altra causa pel qual conquerien aquests territoris era com més conquestes tinc, més prestigi té el meu país. Els millors països quins són? Els que tenen més territoris conquerits, són més forts. Una altra causa política. Una altra causa era hi havia determinats llocs que són estratègicament molt importants, com per exemple el canal de Suez, l'estret de Gibraltar, i era important controlar aquests punts estratègics per tenir més força militar. Aquesta és una altra de les causes polítiques que expliquen l'imperialisme. Ideològiques i culturals. Al segle XIX apareixen les teories de Darwin, la teoria de Darwin que defensa l'evolució. Llavors, hi ha una espècie de darwinistes que defensen la teoria de que hi ha diferents races i que hi ha unes races que són millors o superiors a les altres. Apareix la ideologia racista. I al mateix temps que apareix aquesta ideologia racista, que creu que l'home blanc és superior, apareix la idea de que l'home blanc ha de civilitzar a les civilitzacions que teòricament estan, a les cultures que estan més endarrerides. Això és la missió civilitzadora de l'home blanc. I això els dona raó i motius per conquerir altres territoris. Llavors, a més, inculcant les seves llengües, l'anglès i el francès, i la seva religió, que bàsicament és la religió cristiana. I després també hi ha motius científics i geogràfics de descobrir nous territoris, perquè estem al segle XIX, cada vegada la Terra pràcticament ja està explorada, s'ha arribat a Amèrica, s'ha explorat Oceania, i ja cada vegada queden menys zones per arribar i explorar. Llavors, hi havia moltes expedicions que es feien a zones d'Àfrica, de l'Àfrica interior, que estaven inexplorades, zones de l'Àfrica selvàtica, especialment, però també de l'Àfrica de la sabana, per fer nous descobriments. Una de les principals fites que es va proposar a la National Geographic anglesa era descobrir les fonts del Nil. És a dir, les fonts del Nil és el lloc on neix el riu Nil. Llavors, es van fer una sèrie d'expedicions des de la National Geographic anglesa per intentar descobrir on estaven aquestes fonts del Nil. I s'ha d'explicar que al començament, la National Geographic, aquí tenim un mapa que ens explica aquest és el trajectori del riu Nil. Nosaltres ens interessa el Nil, generalment es divideix en dos rius, el Nil blau i el Nil blanc. El Nil blanc és el més llarg. El que es volia saber era on neixia el Nil blanc. Clar, per això s'havien d'internar dintre de l'Àfrica. Llavors, es va fer una expedició en la que els dos líders d'aquesta expedició eren anglesos, es deien Barton i Speke. I aquests dos senyors van partir de Zanzíbar i van anar a buscar les fonts del Nil i van acabar arribant al llac Tanganyika. El llac Tanganyika és aquest llac que està aquí. I és la primera vegada que els europeus arribaven a aquest llac. Van ser els primers que van arribar a aquest llac. I llavors es van pensar que possiblement aquest llac fos l'origen del riu Nil. És a dir, que les fonts del riu Nil venien d'aquest llac. Llavors, aquests dos, que cada vegada es van anar portant més malament, cada vegada les seves relacions s'anaven tensant, se van separar. I el Barton, que era un dels dos expedicionaris, es va quedar al llac Tanganyika perquè ell estava convençut que el riu Nil naixia al llac Tanganyika. I l'altre expedicionari, l'Speke, se'n va anar a un llac que està més amunt, que havia sentit rumors que hi havia un llac més gran d'on sortia el Nil, i se'n va anar a aquell llac. I se'l va trobar, que és aquest llac que hi ha aquí, que veieu aquí, més gran, rodó, i quan se'l va trobar li va ficar el nom de la reina d'Anglaterra en aquells temps, que era la reina Victòria, és el llac Victòria. Llavors, aquest senyor, l'Speke, va acabar defensant la idea que el riu Nil naixia en el llac Victòria, però no va poder demostrar del tot. Llavors, aquests dos senyors se'n van tornar cap a Gran Bretanya, l'Speke i el Barton, enfrontats. L'Speke defensant la teoria que el riu Nil naixia al llac Victòria i el Barton defensant la teoria que el riu Nil naixia al llac Tanganyika. No va quedar clar qui dels dos tenia raó, es va suïcidar l'Speke mentre anava de cacera. Hi ha una teoria que diu que no, se li va disparar a l'escopeta i va matar, no ho sabem. I va quedar en l'aire saber qui dels dos tenia raó. Llavors se va fer una tercera expedició d'un tal doctor Livingstone, que es va perdre per Àfrica i tampoc se va saber res. I una quarta expedició del doctor Stanley. I aquest senyor Stanley, primer el que va fer
a la seva expedició va ser trobar-se amb el Livingstone. I aquest dibuix que teniu aquí sota és la famosa trobada entre el doctor Stanley i el doctor Livingstone, que estava perdut, amb la famosa frase de Dr. Livingstone, I suppose. O Dr. Livingstone, suposo. És una frase que es va fer famosa perquè el primer que es van dir al trobar-se, tot i que el doctor Livingstone feia molt temps que no l'havien trobat, va ser això, Dr. Livingstone, suposo. Molt bé, llavors aquests dos senyors, l'Stanley i el Livingstone, se van unir i van anar al llac Tanganyika, que era el que defensava un dels dos, per a veure si allí naixia el riu Nil. I van descobrir que al llac Tanganyika no hi havia el riu Nil. Llavors van suposar que el que tenia la raó havia estat l'altre, l'Speke, que és el que se n'havia anat al llac Victòria més amunt i defensava la teoria que el riu Nil naixia al llac Victòria. I, evidentment, l'Speke tenia raó. El riu Nil neix al llac Victòria, concretament a les fonts del llac Victòria. Així va acabar aquesta famosa mitologia sobre descobrir les fonts del Nil, que va portar una sèrie d'expedicions i de conflictes, de morts, etc. Molt bé. I una altra de les expedicions, i també es va intentar descobrir les conques del Congo i del Zambeze, que són dels rius, del Zambezi, que són dels rius que hi ha a Àfrica, i el Níger, i unes altres expedicions molt importants que es van fer aquí temps van ser les d'intentar descobrir, arribar al Pol Nord i al Pol Sud. El Pol Nord és el punt més al nord del planeta Terra i el Pol Sud és el pol més al sud del planeta Terra. I és a començaments del segle XX quan se fan aquestes expedicions. El Pol Nord, el punt exacte que està més al nord del planeta, on ja no és terra, és oceà, és l'oceà àrtic, però evidentment fa tan fred que allò és una capa gelada, per tant s'hi pot anar a peu. No queda molt clar qui va ser el primer que va arribar al Pol Nord, però sembla que va ser un americà que es deia Peary. Ell mateix ho va assegurar. Jo he arribat al Pol Nord. Però no va deixar cap constància de que havia arribat allí. El normal era ficar un missatge exactament, en aquell temps no existia internet, evidentment, deixar un missatge exactament on havies arribat perquè quedés constància de que havies arribat allí, però no ho va fer. O diu que es va perdre. Llavors hi havia un conflicte de si havia estat el senyor Peary o un altre que es deia Cook, qui dels dos havia arribat al Pol Nord. Llavors, l'únic punt que quedava per arribar era el Pol Sud, que és la punta més al sud del planeta. El Pol Sud està on hi ha l'Antàrtida, el continent de l'Antàrtida. I al mateix any, al 1911, es van fer dues expedicions cap al Pol Sud, la d'un noruec que es deia Amundsen i la d'un anglès que es deia Peary. I llavors aquí teniu les dues expedicions, això és el continent de l'Antàrtida, que és un continent més gran que Europa, i l'expedició de Scott i l'expedició d'Amundsen. L'Amundsen va arribar abans que l'Scott. Les expedicions es van fer a l'estiu austral, que és el nostre hivern. És a dir, es van fer en octubre, novembre, desembre, que per nosaltres és hivern, però com que estem al Pol Sud, llavors era quan feia més bon temps. Estem parlant de temperatures sota zero, evidentment, però no feia tan fred com el veritable hivern austral, que és quan per nosaltres és l'estiu. Llavors, el primer que va arribar va ser el noruec, l'Amundsen, i després va arribar l'Scott. A més, l'Amundsen va arribar i va tornar viu amb els seus expedicionaris, mentre que l'Scott es van morir tots. El principal motiu que explica l'èxit de l'Amundsen és l'elecció del mitjà de transport, perquè l'Amundsen va elegir gossos esquimals, mentre que el senyor Scott, que era anglès, va elegir cavalls. I els cavalls se van adaptar molt menys al fred i al desplaçament. I a més, l'Amundsen no es va portar uns quants gossos, es va portar molts gossos. I quan estava a punt d'arribar al Pol Sud, va fer una carnisseria, va matar la meitat dels gossos i va utilitzar la carn dels gossos que havia matat per alimentar els gossos durant el viatge de tornada que li quedaven vius i ells mateixos. Va ser una elecció acertada que va fer que l'Amundsen, el noruec, fos el primer home en arribar al Pol Sud. Llavors, tornem. Hem estat explicant una miqueteta de curiositats sobre el descobriment de les fonts del Nil, sobre els primers que van arribar al Pol Nord i al Pol Sud, i estàvem dins de l'aspecte de les causes de l'imperialisme. Hem comentat que les causes de l'imperialisme més importants eren les causes econòmiques, obtenir matèries primeres, vendre productes al mercat, mà d'obra dòcil
invertir en les infraestructures, però que també hi havia causes polítiques, causes ideològiques i causes científiques i geogràfiques. Molt bé, deixem les causes de l'imperialisme i continuem el temari i anem a parlar de la Conferència de Berlín, que es va donar en 1884 i 1885. A veure, a la Conferència de Berlín es van reunir els 14 països més importants, més poderosos d'aquell moment, més industrialitzats, promoguda pel líder, pel canceller d'Alemanya, que era Otto von Bismarck. I en aquesta conferència el més important és que es va decidir com els europeus es repartien a Àfrica. Àfrica era un continent menys desenvolupat i els europeus, l'imperialisme bàsicament és ocupar Àfrica. També hi ha zones d'Àsia, però bàsicament era ocupar Àfrica. Llavors, es va fer aquesta conferència per reunir els europeus. Aquí teniu, per exemple, una caricatura que ens expressa aquest senyor del ganivet és el Bismarck, que és el canceller d'Alemanya, per a veure com se repartien Àfrica. Però les zones d'Àfrica que no estaven ocupades encara, perquè hi havia zones que ja les havien ocupat i ja les tenien els anglesos i els francesos. Entre aquests 14 països hi havia França, hi havia Gran Bretanya, Alemanya, Itàlia, hi havia Rússia, hi havia Holanda, hi havia Bèlgica i també estava Espanya i Portugal. Tot i que Espanya, la veritat és que els territoris que va tenir d'Àfrica van ser poquíssims, ja ho explicarem. Llavors, en aquesta conferència de Berlín sobre Àfrica, sobre com colonitzar Àfrica, es va dir que els rius Congo i Níger eren de lliure navegació, és a dir, qualsevol podia navegar per aquells dos rius independentment del territori que passés, si era d'un país o d'un altre, tu podies navegar lliurement per aquests rius. I a més es va dir el següent, es va dir la següent norma. No és suficient plantar una bandera per quedar-te en un territori nou. L'has de colonitzar. És a dir, hi havia gent que amb tot el morro anava, mira, vaig allí, fico la bandera i ja és meu. No, no és suficient això. Has d'anar allí, t'has d'establir, has de ficar plantacions, has de ficar jaciments, has de ficar vivendes perquè aquell territori acabi sent teu. Si no colonitzes un territori, no te'l pots quedar. Aquest va ser un dels principis que es va establir a la Conferència de Berlín. Llavors, abans de la Conferència de Berlín, Gran Bretanya i França ja tenien un munt de territoris. Eren els que s'havien avançat primer. I clar, com que havien arribat abans, tenien especialment Gran Bretanya. I Alemanya i Itàlia, que eren dos països cada vegada més poderosos, van arribar tard. El motiu per què Alemanya i Itàlia van arribar tard és molt senzill. Recordeu que Alemanya i Itàlia s'unifiquen a la segona meitat del segle XIX. No existien abans com a estats. Llavors apareixen com a nous estats al mateix temps que hi ha l'imperialisme. Llavors, a l'aparèixer com a nous estats, se troben que quan volen conquerir Àfrica, França i Anglaterra ja s'han avançat i van arribar tard al repartiment. Sí que els hi van tocar territoris, però els hi van tocar menys territoris i els menys importants. De fet, el gran objectiu de Gran Bretanya era tenir una línia de territoris que anés del nord al sud d'Àfrica, des del Caire, que està al Mediterrani, fins a Ciutat del Cap, que està a la punta sud d'Àfrica. I mentre que l'objectiu dels francesos, que era la segona gran potència colonial, era d'anar de l'oest a l'est. Estaven a Senegal, a l'oest, donant cap a l'Atlàntic, volien anar cap a l'Índic, fins a Djibouti. Aquests eren les dues grans potències colonials i amb els seus dos grans objectius. Llavors, a la Conferència de Berlín, els alemanys van intentar encara quedar-se en una sèrie de territoris d'Àfrica, ho van aconseguir, els italians també, i més o menys s'hi va produir un repartiment, entre cometes, pacífic d'Àfrica entre els europeus. Aquesta és la conferència, és el tractat més important de l'imperialisme que s'ha d'estudiar. Llavors, aquí tenim dues imatges d'Àfrica. L'Àfrica abans de la Conferència de Berlín, que una part molt important d'Àfrica encara no està ocupada, i l'Àfrica després de la Conferència de Berlín, que és aquesta que diu 1913. Aquesta de color blau són els territoris de França, que és una part molt important d'Àfrica occidental, nord-occidental, aquí on hi ha Marroc, Argèlia, Tunis, Mauritània, Txad, Mali. I després també els francesos se van quedar amb la illa més gran d'Àfrica, que és l'illa de Madagascar, i Gabon. Mentrestant, els anglesos tenien tota aquesta zona d'aquí, que és Egipte, Sudan i Kènia, que volien unir amb la zona que ells diran de Rodèsia i d'Àfrica del Sud, però és que a més tenien Nigèria i altres zones. Llavors, els alemanys, que són els que van arribar tard, se van quedar
amb aquestes zones grises que són Camerún, Tanganyika, Àfrica del Sud-oest i Togo. Això ho explicarem més tard. Els portuguesos tenien Angola i Moçambic i després els belgues tenien tota aquesta zona que es diu el Congo belga. I Espanya tenia aquesta zona d'aquí, que és el Sàhara Occidental, la Guinea Equatorial, i els italians, la zona de Líbia i Trípoli, Somàlia i Eritrea. Per això ho explicarem una miqueta més abans. Aquí Àfrica ja està totalment ocupada per Europa. De fet, només hi havia 2 països d'Àfrica que no estaven colonitzats i eren independents. Un és Libèria, que és aquest d'aquí, que està aquí de color blau. Aquest país no va ser mai una colònia, va ser sempre un país independent. I l'altre era Etiòpia, que és aquest país d'aquí, en groc, que també va ser un país independent, tot i que els italians el van intentar ocupar. Per tant, aquest país no va arribar mai a ser totalment independent. L'únic territori d'Àfrica que no va quedar colonitzat pels europeus és aquest país petit que es deia Libèria. I durant molt temps Etiòpia. Bé, però això és sobre com més o menys va acabar repartint-se Àfrica entre les potències europees. Llavors ara anem a explicar formes de colonització, diferents formes que tenien els europeus per colonitzar els territoris. La forma més normal era el que es deien colònies d'explotació, que era que els europeus, anglesos i francesos, alemanys, ocupaven un territori d'Àfrica o d'Àsia i el seu motiu bàsicament era per explotar-lo econòmicament, per emportar-se, per tenir plantacions i emportar-se els fruits de les plantacions o per tenir jaciments minerals i explotar-los. I a més aprofitant que hi ha mà d'obra barata, que puc invertir, que puc vendre molts productes, és a dir, sobretot era per explotar econòmicament aquests territoris. Però també hem dit abans que un altre motiu pel qual tenien colònies era per enviar la població que els sobrava. Això se'l diuen les colònies de poblament. De fet, els anglesos, al seu imperi, l'imperi britànic, hi havia uns territoris que els deien els dominis. I els dominis, o dominions, eren aquelles colònies britàniques que servien per enviar població. Canadà, Austràlia, o Nova Zelanda, eren dominis anglesos. Si us hi fixeu avui en dia, tant a Canadà i a Austràlia o a Nova Zelanda, la majoria de la població que ja és blanca, quan els indígenes no ho eren. Per què? Perquè són molts europeus, especialment britànics, que van anar a viure en aquelles colònies. I una colònia de poblament francesa era a Argèlia. A Algèria hi van anar a viure molts francesos. Eren colònies de poblament, que repeteixo, els anglesos els deien dominis. I les colònies de poblament tenien bastanta autonomia. Perquè, clar, com que eren gent que eren anglesos o francesos que s'havien anat a migrar en aquells territoris, el que volien eren les formes de govern que tenien als seus territoris i volien certa autonomia, volien governar-se per si mateixos. Per tant, aquests són els 2 tipus de colònies més conegudes, les colònies d'explotació i les colònies de poblament. Després hi havia el que es deien els protectorats. A veure, els protectorats, hi havia algunes zones d'Àfrica que, com que estaven una mica desenvolupades i tenien certa autonomia política, quan van anar a les metròpolis van tenir que respectar mínimament el govern que hi havia allí. És a dir, no van poder començar de zero, instal·lar el seu govern i controlar la població, sinó que van tenir que respectar mínimament el govern que hi havia allí. Llavors el que feien eren protectors, llavors es deien protectorat. Un dels protectorats més coneguts va ser el protectorat del Marroc. El Marroc va mantenir el seu govern propi, a través d'un sultà, però França, que era la que tenia el protectorat, controlava realment el país. És a dir, el protectorat és, sí, fem veure que encara queda un govern propi indígena allí, però realment els que estem controlant nosaltres el territori som nosaltres. I això és un protectorat. La diferència que hi ha amb una colònia d'explotació és que a la colònia d'explotació no hi ha cap tipus de govern indígena, ha estat suprimit. Mentre que al protectorat se manté el govern, encara que sigui un govern una mica titella, i que realment els interessos s'estigui dirigint el país que fa el protectorat. I després hi haurà alguna sèrie de concessions que, per exemple, Hong Kong, Xina ho concediran a Gran Bretanya, o mandats que serà la Societat de Nacions que li dirà a França, després que l'Imperi Otomà hagi perdut els territoris, dirà gestiona tu els territoris de Líban i Síria. És a dir, els territoris de Líban i Síria, estem parlant després de la Primera Guerra Mundial, la Societat de Nacions li va dir a França que els gestionés durant un temps. Eren colònies franceses, però gestionades per França per un mandat de la Societat de Nacions.
igual que Palestina i Iraq seran territoris colonitzats pels anglesos per mandat també de la Societat de Nacions. Però bé, això són formes de colonització. Deixem això i ara anem a parlar dels principals imperis colonials que hi ha hagut dels diferents països. L'imperi colonial més gran de tots era el britànic, el de Gran Bretanya, perquè incloïa territoris com Canadà, Austràlia, Nova Zelanda, Índia. Índia era un territori tan important per a les plantacions de te, de cautxú, etc., que li deien la joia de la corona. Birmània, Sud-àfrica, Egipte, Nigèria. És a dir, els territoris que tenien els anglesos eren immensos dins d'Àfrica i Àsia. Era un imperi enorme. Quan va arribar la descolonització, és a dir, quan aquests territoris es van independitzar de Gran Bretanya i van fer els seus propis estats, tot i així, els britànics i aquests territoris van mantenir encara llaços culturals propis i van formar el que es diu la Commonwealth. La Commonwealth és una organització de països d'Anglaterra i països que havien estat colònies de Gran Bretanya que encara volen mantenir llaços amb Gran Bretanya. De fet, hi ha alguns països de la Commonwealth en què la seva reina és la reina de Gran Bretanya. Si no recordo malament, no sé si Canadà, Austràlia, probablement Austràlia, el cap d'estat d'Austràlia encara sigui la reina d'Anglaterra, tot i que Austràlia sigui un estat independent. El mateix pot passar amb Nova Zelanda. Si vosaltres us fixeu amb les banderes d'Austràlia i Nova Zelanda, una part d'elles surt la bandera de la Gran Bretanya, encara perquè havien estat colònies d'elles i formen part del que és la Commonwealth. També Índia i Pakistan formen part de la Commonwealth, entre altres. Si fem un viatge, mirem aquest mapa mundi. Aquest mapa mundi surten les metròpolis de les colònies. Aquí està Gran Bretanya i de color rosa tenim tots aquelles colònies que tenia Gran Bretanya al segle XIX. Finals del segle XIX, començant del segle XX. Com hem vist, Àfrica tenia Egipte i Sudan, amb Kènia, tot aquest territori d'aquí, i Sud-àfrica i Rodèsia, al sud. Recordeu que el gran objectiu dels anglesos era unir tot aquest territori. I després, a més, tenien Nigèria aquí, una zona molt important també, i després la joia de la corona, un territori que els donava moltes matèries primeres, era la Índia. Però la Índia que tenien els anglesos en aquells temps era molt més gran per superfície que la Índia actual, perquè la Índia que tenien els anglesos en aquells temps era la Índia i el territori de Pakistan, Bangladesh i el que avui en dia és Myanmar, que abans es deia Birmània. És a dir, tenien Birmània, tenien Bangladesh, tenien Pakistan i el territori de la Índia i Sri Lanka, tot era una colònia dels britànics. I a més tenien Austràlia, tenien Nova Zelanda, que són les nostres antípodes, tenien alguna cosa de Malàisia i tenien Canadà. Per tant, hi ha algunes zones del Carib com la Guyana anglesa. És a dir, l'imperi britànic era el més gran de tots i eren els que tenien més territoris, o que estaven més beneficiats pel tema del colonialisme. Després, el segon imperi que hi havia era el francès. Els segons que tenien més territoris eren els francesos. Tenien el protectorat de Marroc, zones d'Àfrica del Nord, occidental, com hem vist abans, Argèlia, Tunis, Mali, Txad, Senegal, molts més territoris del que és l'Àfrica occidental. A més, tenien l'illa d'Àfrica més gran, que és Madagascar, tenien la Guyana francesa, algunes illes del Pacífic i la Indoxina. Si mirem l'imperi francès ara, França és el territori que està de color pistatxo, diguem, veieu aquesta zona d'Àfrica occidental on hi ha la zona del Marroc, Argèlia, Tunis, Mali, Txad, molts països del Sahel, Senegal. Després tenien la illa més gran d'Àfrica, que és Madagascar, i després també tenien Indoxina. És important Indoxina perquè després Vietnam, Laos i Camboya són països que eren colònies de França. Veieu que no tota Indoxina era de França, una part no ho era, però després tenen la Nova Caledònia, que encara avui en dia és territori d'ultramar de França, i la Guyana francesa. I llavors els francesos que tenien el segon imperi colonial més important. Després, el tercer país amb colònies era Alemanya. Alemanya, què va passar? Com ja hem dit abans, van arribar tard al repartiment i els van tocar menys colònies. Per què van arribar tard? Perquè com a estat es van aparèixer tard, es van fundar, l'estat alemany se funda al 1870. Per tant, llavors, quan fan la conferència de Berlín, intenten
obtenir el màxim de territoris possibles d'Àfrica. Què tenien els alemanys? Aquí ho tenim de color marró, Tanganyika, aquesta zona d'aquí, Àfrica del sud-oest, que avui en dia és Namíbia, Camerún, Togo i algunes illes del Pacífic, algunes de les quals se les arrebataran a Espanya, com les Marianes. Per tant, era el tercer imperi, però ja no és tan gran l'imperi alemany, perquè m'ha arribat a la colonització. Després ve el belga. De fet, els belgues, que els belgues és un país molt petit, Bèlgica és aquest país lila, d'aquest color lila fort, doncs tenien tot un territori que es deia el Congo belga. I aquest territori que es deia el Congo belga, al començament no era del país de Bèlgica, sinó que era del rei de Bèlgica. Era una propietat privada del rei de Bèlgica que es deia el rei Leopold. Després el rei Leopold el va cedir a tota Bèlgica. Avui en dia és l'estat del Zaire i s'ha descobert que l'explotació que van fer els belgues, el rei belga, va ser molt cruel cap a la població d'ahir. Repeteixo, l'explotació que van fer les colònies, les metròpolis europees va ser molt dura i molt cruel, però s'ha descobert que la dels belgues va ser especialment cruel. Els portuguesos ja no són una gran potència, però ja des de feia segles havien explorat Àfrica. Llavors els hi quedava als portuguesos Angola, que són aquests dos territoris quasi blancs, Angola i Moçambic. I encara els hi quedava alguna cosa a la Xina, els hi quedava la colònia de Macau a la Xina i la de Goa a la Índia. És a dir, alguns petits ciutats dintre de Xina, la de Macau, que és una colònia portuguesa, i a Índia, Goa i alguna més. I tot això era sobretot del temps en el qual els portuguesos amb els espanyols segles abans havien estat els grans exploradors d'Àfrica i d'Amèrica. Què més? Més imperis. Què ens queda? Els italians. Problema dels italians, Líbia, Somàlia, Eritrea. Què els hi passa als italians? Que arriben tard amb el repartiment. Llavors, què tenen? Perquè es van formar com a país igual que Alemanya. Què tenen? Aquest territori d'aquí, que és Líbia, que està donant al Mediterrani, Somàlia i Eritrea. Després intentaran conquerir Etiòpia i això crearà uns problemes internacionals perquè ja estem al 1830. Però els italians també van arribar tard al repartiment. I què més? Altres imperis, els que encara tenen menys, eren els espanyols, que tenien Sàhara, Guinea, Equatorial del Rift, i els holandesos, que tenien Indonèsia. I després parlar de Japó i de Rússia. De fet, si passem ara, tornem una altra vegada al mapa, Espanya tenia, de colònies, tenia el Sàhara Occidental, que és aquesta part d'aquí, tenia una part molt petita del nord de Marroc, que es deia el Rif, i després tenia un petit país que es deia Guinea Equatorial, que li havien cedit els portuguesos, que estava aquí al centre d'Àfrica. Això és el que li quedava a les colònies. Abans havia tingut tota Amèrica i fins al 1898 havia tingut Cuba, Puerto Rico i les Filipines, que ho acabarà perdent després de la Guerra de Cuba. D'això parlarem. És a dir, Espanya tenia fins a 1898 Cuba, Puerto Rico i Filipines, que ho perdrà, i després ja només hi quedaran a l'Àfrica, el Sàhara Occidental, que s'ha embossit aquí, el nord del Marroc, que és el Rif, i la Guinea Equatorial. I els holandesos, que estan aquí de blau fluix, tenien la zona aquesta d'Indonèsia. També tenien les seves colònies. És a dir, més o menys una part molt important d'Europa s'ha repartit tota Àfrica i una part important d'Àsia. I després, els russos no és necessari fer moltes colònies perquè estan conquerint un munt d'extensió territorial contínua i els japonesos començaran a conquerir territoris de Xina, com Corea i Manxúria, també acabaran tenint el seu propi imperi colonial. Molt bé, doncs això sobre els imperis colonials i anem a parlar de conflictes colonials. És a dir, anem a parlar de guerres o d'altre tipus de conflictes que es van donar durant els temps de l'imperialisme. I comencem amb Xina, amb les guerres de l'opi i la revolta dels bòxers, que van ser derrotes de Xina. Però per parlar de les guerres de l'opi, que van ser entre Xina i Anglaterra, hem de fer una breu explicació de la situació de Xina. A veure, durant l'edat mitja i durant l'edat moderna, Xina és una civilització que està molt allunyada d'Europa i que només té relacions comercials, però pràcticament no hi ha altre tipus de relacions, no hi ha guerres perquè estan molt lluny un dels altres.
I Xina i Europa més o menys evolucionen i es desenvolupen al mateix temps. De fet, recordeu que hi ha coses que es van descobrir a Xina abans que a Europa, com per exemple el paper, la pólvora, els focs d'artifici, la tinta, etc. Però, arran especialment del descobriment d'Amèrica i de l'explotació d'Amèrica que fa Europa, Xina a poc es va quedant més endarrerida. Xina, que havia estat una civilització mil·lenària, cada vegada està perdent la batalla pel desenvolupament davant d'Europa. Llavors, quan Europa s'industrialitza, apareix la revolució industrial, Xina no s'industrialitza. Xina continua seguint la tradició mil·lenària de la seva civilització. Llavors, quan els europeus comencen a crear colònies per la zona del Pacífic, es troben que Xina és un pastís que es poden repartir. Perquè Xina no està desenvolupada. De fet, també s'ha de dir que Xina està envoltada de Rússia, que és una gran potència que ha conquerit molts territoris, que en aquest dibuix d'aquí és aquest que tenim amb barba, Japó és l'únic país d'Àsia que s'ha industrialitzat. Els japonesos, així com els xinesos els va costar molt transformar-se a industrialitzar-se, els japonesos en poc temps, el que es diu la revolució Meiji, van aconseguir transformar i industrialitzar el seu país i ser molt superiors a Xina. Llavors, aquesta superioritat dels japonesos, que són aquesta illa d'aquí, sobre Xina, els servirà per conquerir Corea i algunes zones de Xina com Manxúria. Però no només els xinesos han de veure com els russos els apreten i els japonesos, sinó que els anglesos comencen a tenir colònies per aquí i amenaçar Xina també. I és en aquest context, és a dir, en aquest context que Xina... De fet, els portuguesos ja tenien la colònia de Macau. En aquest context, i els japonesos també van conquerir la illa de Formosa, que és aquesta d'aquí, que avui en dia és Taiwan. En aquest context de debilitat de Xina, que no ha progressat i no s'ha industrialitzat, és quan venen les guerres de l'opi, que són unes guerres entre Anglaterra, l'Anglaterra colonial, els britànics i Xina. I les guerres de l'opi, l'opi, què és? L'opi és una planta que es cultiva en unes zones determinades, necessita unes condicions d'altura, de temperatura, que les tenen a uns llocs determinats, com per exemple Afganistan. L'opi és una planta, és una flor, les llavors del qual serveixen per a fer drogues, deia, drogues molt potents. La heroïna, la morfina i alguns productes fàrmacs, que són sedants, venen de l'opi. Per tant, l'opi és una font que serveix per produir drogues, especialment la heroïna, la morfina, etc. I són drogues molt addictives. És una de l'opi s'extreuen les drogues més addictives i més danyines per a l'ésser humà. Llavors, l'opi se plantava especialment a les zones de l'imperi britànic de l'Índia. L'Índia, a l'Afganistan, que estava controlat pels anglesos, es plantava opi, del qual s'obtenien drogues que algunes tenen funcions medicinals, és a dir, la morfina és una droga sedant contra el dolor. I quan ja una persona té un nivell de dolor molt gran, l'única droga que pot ajudar a treure aquest dolor i a sedar-lo és la morfina. Però a més de la morfina, de l'opi s'extrau la heroïna, que és una droga potentment addictiva. Llavors, resulta que a Xina, en aquells temps, a la Xina mil·lenària, la Xina de l'imperi, es van començar a proliferar uns negocis que es deien fumadors d'opi. I eren que molts xinesos, després de treballar, anaven en aquesta mena de locals i es passaven allí fumant opi. I el fumar opi, avui en dia, la heroïna, recordeu que molta gent la fuma, però també es fica per via intravenosa, per injeccions. En aquells temps, sobretot, es feia fumant. I molts xinesos van acabar addictes, perquè són, repeteixo, una droga molt addictiva, van acabar addictes a l'opi. I l'emperador xinès, quan se va donar compte que una part molt important de la seva població eren addictes, eren yonquis, va decidir que el millor era clausurar els fumadors d'opi i clausurar tot aquest comerç de l'opi que hi havia. Això ho va decidir l'emperador xinès.
Llavors estaven els anglesos per allí. Els anglesos eren els que cultivaven l'opi i el venien als xinesos. Eren els que comerciaven i guanyaven diners a l'opi. I quan l'emperador xinès va dir que que ja no volia comerciar més l'opi, els anglesos li van dir que nanai, que no, que ells continuarien comerciant amb l'opi. Llavors se va fer una guerra entre Xina i Anglaterra. I la guerra aquesta dels opis, que són dues guerres, les van guanyar els anglesos. I l'emperador xinès se'n va donar compte, en primer lloc, de la distància de desenvolupament que hi havia entre ell i els anglesos, que els havia costat molt de donar-se compte dels xinesos, que estaven endarrerits. Primer se'n va donar compte d'això. I després, a més, es va veure obligat a continuar tenint opi a Xina. Mentre que, clar, evidentment, els britànics d'opi en tenien poc al seu país. L'important era el que ells volien era continuar guanyant diners amb l'opi que anaven subministrant als xinesos. Recordeu que una persona té una addicció a una droga, l'addicció és superior a la seva voluntat i aquesta persona contínuament tots els seus diners, tots els seus ingressos els destinarà a la droga. I clar, evidentment era un negoci molt bo pels anglesos. I això és l'explicació una miqueteta de les guerres de l'opi que van acabar guanyant anglesos i que va suposar una humiliació I arrel de la derrota de les guerres de l'opi, Xina li va cedir la ciutat de Hong Kong als anglesos. I Hong Kong serà una ciutat anglesa, una colònia anglesa dins de Xina fins a finals del segle XX. Avui en dia Hong Kong ja forma part de Xina, ha tornat a Xina, amb tots els problemes que hi ha que no ve arrel d'explicar ara sobre la situació de Hong Kong. Després, a més, a Xina hi va haver una revolta dels bòxers que eren de ciutadans xinesos contra l'ocupació de les potències colonials que feien en alguns llocs de Xina. Però una altra vegada també la van sufocar els aliats i van continuar tenint les seves colònies. Els japonesos tenien Corea, tenien Formosa, tenien una part de Manxúria, els russos també tenien una part de Manxúria, els anglesos tenien Hong Kong, els portuguesos tenien Macau, etc. Port Arthur, Estats Units també estava, Alemanya, és a dir, Xina estava total... La part litoral de Xina estava molt controlada per les potències colonials i l'emperador de Xina, que va continuar sent emperador, va tenir que acceptar aquesta humiliació de veure com les potències colonials feien el que volien sobre el seu territori. Molt bé, però ja a més de probablement els conflictes colonials que van haver a Xina, hi van haver altres. Un altre és el de la guerra dels Boers. Els Boers no són els Boxers. Els Boxers és una guerra, una sublevació que va haver a Xina. La guerra dels Boers, els Boers eren holandesos, eren colons holandesos que s'havien instal·lat a Sud-àfrica. Però és que a Sud-àfrica, a les zones que són les zones que avui en dia encara es diuen d'Orange i Transvaal. Però a Sud-àfrica també estaven els anglesos, que era un dels seus territoris. Llavors, hi va haver un moment en què va haver una tensió entre l'imperi britànic i els colons holandesos, que eren els Boers. Aquesta guerra la van guanyar, evidentment, els britànics. I què van fer els Boers? Se van integrar a l'imperi britànic. Va desaparèixer la part de Sud-àfrica que controlaven els holandesos i va passar-se tot als anglesos. I els Boers se van integrar dins de Sud-àfrica. De fet, avui en dia, a Sud-àfrica encara hi ha molts cognoms de sud-africans que són d'origen holandès i noms a Sud-àfrica com Transvaal i Orange que són d'origen holandès. L'incident de Fashoda. L'incident de Fashoda va estar a punt de provocar una guerra entre les dues principals potències colonials, que vam dir que eren Anglaterra i França. Expliquem una miqueteta. Fashoda està al Sudan, està en aquesta zona d'aquí on hi ha aquesta estrella. Llavors, com us havíem dit abans, els anglesos volien connectar el nord amb el sud. Els territoris d'Àfrica que tenien al nord, que tenien Egipte i Sudan, a Kènia, amb els territoris de Rodèsia i de... Rodèsia no existeix avui en dia, però en aquell temps se deia Rodèsia, i de Sud-àfrica. Mentre que els francesos, que ja tenien Djibouti i volien connectar la zona d'Àfrica occidental amb la zona de l'est, amb l'oest. Llavors, Fashoda estava al mig, és una zona del Sudan que estava entre els projectes dels francesos i els projectes dels anglesos. I hi va haver un conflicte per a veure qui dels dos se'l quedava. Els francesos tenien un petit destacament que es va quedar allí, em sembla que dirigit per un tal Marchand, que no sé si era un capità o un teniant, no recordo. I els anglesos van decidir enviar més tropes i negociar amb França. Es va negociar i al final els francesos
davant la seva inferioritat numèrica d'exèrcits i tal, van decidir retirar-se de Faixoda i al final s'ho van acabar quedant els anglesos. Llavors, és un incident que no va acabar en guerra, però si hagués acabat en guerra, hagués acabat en guerra entre França i Gran Bretanya, que eren els dos aliats de sempre. Recordeu que a la Primera Guerra Mundial seran aliats, que a la Segona Guerra Mundial França i Gran Bretanya seran aliats, però que abans de les dues guerres van estar a punt d'entrar en guerra arrel de l'incident de Faixoda, que se va resoldre amistosament i que després els dos països faran l'entesa cordial que els farà aliats contra Alemanya a la Primera Guerra Mundial. Doncs l'incident de Faixoda, després hi ha un altre conflicte colonial que és la guerra entre Estats Units i Espanya. És l'única guerra que lluita d'aquestes dos, entre ells. La guerra de 1898. Nosaltres tradicionalment li diem la guerra de Cuba. Aquesta guerra, els americans, els Estats Units li va declarar la guerra a Espanya arrel d'un cuirassat que es va enfonsar. A més, sembla que estava a l'Havana, perquè va explotar. Llavors, els americans li van ficar la culpa als espanyols. Es creu que realment els americans se van inventar una excusa per declarar la guerra a Espanya. Perquè els americans el que no volien és que el territori americà estigués controlat per algun europeu. I clar, els espanyols tenien Cuba i Puerto Rico. Llavors, la guerra de Cuba va donar un plis. Els americans en poc temps, van eliminar tota la flota espanyola que hi havia i van aconseguir que Cuba i Puerto Rico deixessin de ser colònies espanyoles i després també les Filipines. També deixés de ser colònia espanyola pel Tractat de París. Per tant, la guerra de Cuba és una derrota d'Espanya en la que perden les colònies que li quedaven a Amèrica, que eren Cuba i Puerto Rico, i a més perd una altra colònia que tenia també de feia molt temps, que eren a l'Àsia, les Illes Filipines. Què li quedarà a Espanya? Doncs allò que havíem vist del Sàhara, Guinea Equatorial i poc més. Llavors, el 1898 és un any molt negatiu per a la història d'Espanya, perquè és la derrota de la guerra de Cuba, i és la consciència que se pren a Espanya de que és un país molt endarrerit. I arrel Espanya està probablement ja a sota. És a dir, Espanya, que havia estat un gran imperi colonial al segle XVI, havia estat XVII, que havia estat el país més poderós del món, a poc, cada vegada entre més i més en decadència, fins a arribar a sota, que és el 1898, quan parlo que li queda. Llavors ve la famosa frase aquesta de que Europa s'acaba els Pirineus. És a dir, el nivell d'endarreriment d'Espanya és tal que ja se comença a dir que Europa s'acaba els Pirineus i que la resta de la península ibèrica ja no forma part d'Europa. Aquest serà un dels punts més baixos de la història d'Espanya. I un altre conflicte colonial que hi ha per acabar són les crisis marroquines, que és que recordeu que Marroc era un protectorat de França, Espanya tenia una part de Marroc molt petita, i els alemanys van intentar tenir relacions amb el sultà de Marroc per influir sobre el Marroc. I això va crear un conflicte entre França i Alemanya, que són els dos grans enemics del començament de tota la primera meitat del segle XX. I al final sí que es resoldrà a favor de França, França continuarà tenint el protectorat i els alemanys hauran de retirar les seves pretensions sobre el Marroc. Tot i així, les dues crisis marroquines se consideren un antecedent de la Primera Guerra Mundial, perquè Alemanya està insatisfeta, vol més colònies i a poc va pressionant en diferents llocs per intentar aconseguir més influència d'Àfrica. I una d'aquestes va ser les crisis marroquines entre França i Alemanya. Molt bé. Doncs aquests són alguns dels conflictes colonials que havíem d'explicar i ja anem a la part d'explicar quines són les conseqüències. Conseqüències a dir, les causes són els motius pels quals van decidir que hi haguessin colònies i les conseqüències són els efectes de la colonització. És a dir, una vegada, les causes són per què jo colonitzo i les conseqüències és arrel d'aquesta colonització quins efectes ha tingut sobre la gent. Llavors, evidentment, a qui va afectar més la colonització? Als pobles colonitzats, als que vivien a l'Àfrica, als que vivien a l'Àsia. Les conseqüències van ser molt greus perquè pels africans que vivien allí, molts d'ells vivien en tribus. Quan van venir els europeus que estaven molt més avançats, tots els canvis que els hi van fer sofrir, evidentment, els va canviar tota la visió del món,
etc. Conseqüències econòmiques. És a dir, una part molt important dels territoris que hi havia a l'Àfrica i l'Àsia se'ls van quedar les potències de les metròpolis. Els hi van prendre, els hi van expropiar. I si abans tenien els indígenes que vivien allí cultius de subsistència, que eren cultius per menjar ells, ho van substituir per grans plantacions. I l'objectiu d'aquestes grans plantacions no era que s'alimentés la gent que vivia allí, sinó exportar els productes cap a Europa. Plantacions de té, cafè, cacau, etc. És a dir, una gran transformació. És a dir, de petits cultius que eren per alimentar-se la gent que vivia allí, fan fora aquests petits cultius i creen grans plantacions enormes i gegantesques de productes que després s'importaran cap a Europa. Llavors, l'economia africana tradicional de subsistència se transforma en una economia purament de mercat on apareixen els bitllets, els diners, etc. És a dir, Àfrica passa a ser ràpidament, de forma dràstica, un país capitalista per decisió de les potències colonials, amb un mercat on hi ha oferta i demanda, quan les economies de subsistència no funcionen així. Llavors, tots els productes elaborats, transformats, els ven la metròpoli a Àfrica. Llavors, els artesans que hi havia allí, que feien peces de farro, que feien peces de fusta, etc., queden arruïnats perquè els productes europeus són molt més barats i es fan molt més ràpid. Perquè els productes europeus se fan en fàbriques, mentre ells encara ho feien a mà. Per tant, s'arruïnen els artesans locals. I a més, les potències colonials de metròpolis no van instal·lar fàbriques a l'Àfrica perquè s'industrialitzés Àfrica, no. Van mantenir les fàbriques a Europa i Àfrica la van deixar que fos un territori agrícola i de jaciments per explotar-lo econòmicament. I llavors, el que sí que pot ser positiu per les colònies va ser que els europeus van aportar tots els avenços que tenien ells. El tren, es van construir línies de ferrocarril, es van instal·lar zones de llum elèctrica, moltes vegades només pels colons, van aportar tots els coneixements científics, socials, geogràfics que tenien, que van servir perquè hi hagués un salt de coneixement en els territoris d'Àfrica i d'Àsia. Van construir carreteres, ports i grans infraestructures. Vam dir que aquesta és la conseqüència econòmica positiva de la colonització de les potències europees. Més conseqüències, conseqüències polítiques. Els africans i asiàtics que vivien abans de l'imperialisme vivien en governs tribals, en tribus o en clans. Quan venen els europeus, desapareixen tots aquests governs de golpe i porrazo i són els mateixos europeus els que creen un sistema de funcionaris que administra i gestiona aquells territoris. És un canvi sobtat per la mentalitat de la gent que vivia allí, que veu desaparèixer els governs que tenien ells i ara hi ha uns altres governs diferents. I a més, si ells vivien en territoris que ells mateixos administrava la tribu, ara són les potències colonials els que decideixen com són els territoris de cada país. És a dir, els països nous que sortiran després, Argèlia, Marroc, Camerun, etc., són territoris que les potències colonials ells mateixos havien fet amb fronteres artificials i que després seran els nous països que apareixen d'Àfrica. Els nous països d'Àfrica són arrel de com els europeus havien fet les colònies. Culturals i socials. Aculturació. Els europeus van ensenyar les seves llengües i la seva religió a la gent que vivia a les seves colònies. Per tant, a les colònies que tenia França se'ls va ensenyar la llengua francesa. I, de fet, avui en dia, molta gent del Marroc, d'Argèlia, de Tunis, de Mali, de Senegal, parla francès encara. A les colònies angleses se'ls va ensenyar anglès. I, de fet, a Sud-àfrica, a Kènia, a la Índia, a Austràlia, Nova Zelanda, a Canadà es parla anglès. Llavors, també se'ls va ensenyar la religió cristiana. Amb això no va haver tant èxit, perquè molts d'aquests països tenen altres religions, en part, per exemple, la religió musulmana o la religió hinduista. I se va intentar suprimir o treure les creences que havien tingut tradicionals. Moltes no les van perdre, però és a dir, va ser un canvi dràstic per la mentalitat d'aquella gent, per les seves tradicions, la llengua que havien après, la religió, etc. Llavors també es va donar un fenomen de segregació entre colons i indígenes. És a dir, els colons
vivien separats dels indígenes i vivien en una qualitat de vida molt millor. Tenien les millors residències, s'alimentaven millor, tenien la millor roba, mentre que els indígenes vivien en la pobresa i en la misèria. Això és un règim de segregació, podríem dir, racial, que a l'extrem del qual va ser el que va passar a Sud-àfrica, que hi havia col·legis per blancs i col·legis per no blancs. Hi havia zones residencials per blancs i per no blancs. Produeix un fenomen de segregació racial. I coses positives que es van poder portar a les colònies van ser millores sanitàries, per exemple, les vacunes contra les malalties, la creença científica en què les malalties són provocades per virus, per bactèries, creences que no existien en aquells temps a Àfrica, és a dir, la idea científica del mètode no existia, i això va fer que la taxa de mortalitat baixés. És a dir, les creences estaven més relacionades amb les religions, les creences dels zones menys desenvolupades. És a dir, moltes malalties pensaven que eren esperits que havien posseït els cossos, etc. Llavors, la visió europea occidental era no, que la malaltia era produïda per un virus o per una bactèria, i aquestes idees, evidentment, fan que els tractaments siguin més eficaços i van fer millorar la salut dels africans. No només per les vacunes, sinó per la mateixa forma d'entendre com és el sistema sanitari. I això va fer baixar la taxa de mortalitat. I també s'utilitza la forma d'educar europea. És a dir, la forma d'educar tradicional que existia allí, com la que havia existit a Europa a l'edat antiga o abans, era que els pares podien ensenyar el que sabien els fills o que s'aprenia a la feina. No, aquí se creen sistemes educatius com els europeus i s'intenta donar coneixement i alfabetitzar a la població, o podríem dir que és una cosa també positiva. Bé, per això sobre les conseqüències sobre els pobles colonitzats, que són els que van patir les principals conseqüències. Per a les metròpolis, les conseqüències totes són positives, econòmiques, mà d'obra barata, obtinc els recursos de les colònies, els hi venc els productes que jo fabrico, puc invertir els meus beneficis. Polítiques, tinc més prestigi com més territoris tinc més punts estratègics, culturals, exporto la llengua del meu país a un altre país, la meva religió. És a dir, les conseqüències per a les metròpolis són el que havíem vist abans amb les causes. Les causes de l'imperialisme són les conseqüències per a les metròpolis, totes beneficioses. És a dir, qui surten perdent en el colonialisme més són els països colonitzats, no tant les metròpolis surten guanyant. Llavors, acabant amb el temari, l'imperialisme dura un temps, des del 1870, i a partir de la Segona Guerra Mundial, a partir de 1945, comença a poc a aparèixer el que li diem el procediment de descolonització. Descolonització és el procediment en què tots aquells territoris que controlaven, els anglesos i els francesos, s'independitzen i formen nous països. Desapareixen les colònies i apareixen nous països. Com havia passat a Amèrica, ara passarà a l'Àfrica a partir de 1945 amb la Guerra Freda. Llavors apareix Kènia, apareix Tanzània, apareix l'Índia, Vietnam, Sud-àfrica, etc. Per tant, desapareixen bàsicament les colònies i apareixen nous països a l'Àfrica que són independents, que se gestionen per si mateixos, que tenen el seu propi govern i que ja no són explotats. Això és el que es diu el fenomen de descolonització. Però tot i aquest fenomen de descolonització, que l'estudiarem més tard, quan estudiem la Guerra Freda, hi ha un altre fenomen actual que es diu el neocolonialisme, que és una nova forma de colonialisme que consisteix en que les metròpolis que abans explotaven els territoris ho continuen explotant però d'una forma més indirecta. És a dir, continuen influint en l'economia i en la política dels estats descolonitzats. Per exemple, França encara continua influint en Tunis, en Mali, que són els territoris que abans, en Txad, que eren els territoris que abans formaven part de l'imperi francès. Com ho fa? Allí tenen empreses multinacionals que són les que exploten els recursos, o fins i tot a vegades hi ha hagut problemes o guerres en aquells països i els francesos o els anglesos en els seus territoris han enviat soldats per sufocar les revoltes, per apoyar el govern o per apoyar els rebels. Per tant, encara continua existent cert colonialisme al segle XXI, però disfressat d'una forma més indirecta, perquè teòricament els països africans tenen el seu propi govern i ells poden gestionar els seus recursos. Però bé,
degut a la superioritat tecnològica i industrial dels països occidentals, encara es produeixen formes de colonialisme i hem de dir ara amb la incorporació de Xina. Xina, al tenir un creixement molt fort, cada vegada està penetrant més en els mercats africans i iberoamericans i tenint més influència sobre l'economia i la política d'aquests països. Això és el que diem el neocolonialisme, la nova forma de colonialisme. Bé, l'únic que us comento més aquí, ja com tradicionalment fem, parlant d'algunes pel·lícules per si voleu veure relacionades amb el colonialisme o imperialisme. A l'esquerra teniu la de 55 dies a Pequí, que és una pel·lícula dels anys 60 que surt pel Charlton Heston, i l'Ava Gardner i el David Niven és una pel·lícula que està ambientada amb la revolta dels bòxers a Xina. És a dir, ells representen que són colons que estan a la Xina, hi ha la revolta dels bòxers, i més o menys és com els europeus, les potències europees, els russos, els japonesos, sufoquen aquesta revolta. A la dreta tenim la pel·lícula que es diu Zulu, i aquesta està ambientada a Sud-àfrica i és la revolta del poble Zulu, que era un poble indígena de Sud-àfrica, contra l'imperi britànic. I aquest surt un actor que encara està viu, que és el Michael Caine. Però jo diria que la pel·lícula també és dels anys 60. I al mig us he ficat una pel·lícula molt oscaritzada, ja és dels anys 80, va rebre un munt d'Oscars, i està relacionada no amb l'imperialisme, sinó amb la descolonització. La gran figura de la independència de l'Índia contra els britànics és la figura de Gandhi. I aquest també és una pel·lícula, ja repeteixo, dels anys 80. El principal protagonista que fa de Gandhi és Ben Kingsley i és una pel·lícula que guanya molts Oscars. Molt bé, després de parlar d'això del tema de les pel·lícules, no queda res més que despedir-me i espero que us hagi pogut servir per avançar en el temari tot el que m'ha explicat sobre colonialisme. Doncs adéu.